aquesta obra d'estrena els hi sonarà moltes músiques. En càrrec de l'Ajuntament d'Olot vaig agafar les músiques de la faràndula, sentiran els nans, els cavallets i els gegants, però haig de dir que no els sentiran com a la plaça amb orquestra, sinó que amb tot el respecte vaig agafar la música, però també amb tota la llibertat, perquè era una obra de concert, que espero que gaudeixin.
Thank you.